explicar els seus espais, li hem explicat això una mica. Hem de dir que sí, que cap problema, que ens ensenyarà al col·le, que... d'això. I ens ha donat el correu perquè li enviem un mail a la cap d'estudis a partir de la setmana que ve. Sí. A partir de la setmana que ve, que ara està de colònia. I que llavors ja trobarem un dia i una hora i ens explicarà tot. També com sàpig. Ja tenim un link. Ja tenim un link. Hòstia, t'has... És que he vist de lluny. Baixava per aquí, he vist una que he de veure diumenge, dic que així no l'he de trucar. I he començat a córrer. Que l'has enxampat? Sí. Perquè a vegades llavors es fiquen... No, perquè l'he cridat i dic, uf... Ves per aquí, però... Aquí dalt... A sota de la ita que hi ha allò de Guissona, diguem-ne, un supermercat aquest de Guissona. Està quan te'n vas cap a dalt a Cal Gravat, passant per pel carrer, pel pont de Vilomar, amb uns barracons aquests reconstruïts a l'esquerra. Ah, però nosaltres hem anat a l'edifici que estan fent obres. Vale. És mac, bueno, és molt... és maco. Sí. Està molt bé, coses. Sí, bueno. Pues, nos, bueno, nosaltres... Quines sensacions teniu vosaltres, no?, com a condició? Per nosaltres, bueno, la primera, això era com, quina sort que hem tingut. Sí, perquè no és fàcil trobar gent que treballi en la mateixa línia. Llavors nosaltres ens trobem sempre en dues situacions. Per nosaltres, o sigui, és, quan tu ets pocs, és difícil com incidir en coses. Sempre necessites com aliats, no?, per poder fer que les coses siguin, tinguin dimensió. A nosaltres sempre ens agrada com treballar amb la gent per aprendre i per tenir com experiències i, si no, veure què és el que podem aportar nosaltres i com ho podem com engegar. I el problema sempre que tenim és com trobar aliats en el territori. O sigui, ens agrada molt incidir dins l'escola, però això, la primera experiència, com que no en tindre aliats, o sigui, vam ser com nosaltres allà, en plan de... I ens ha passat d'entrar en escoles per l'administració, per part dels ajuntaments, que proposen que hi hagi com unes altres... o que entrin artistes, no sé què, i trobar-nos que el que estàvem fent no era res, perquè no pots com que ser significatiu, no? I perquè a més això, que hi ha molts mecanismes que allò que tu fas en seguida ho agafen així i li treuen tota la part crítica, sí. I agafen el que es vol. També et passa amb els museus, o sigui, vull dir, et passa tant si treballes en el camp de l'educació intentant per la part artística com si treballes dins el sistema de l'art amb un contingut social. És molt fàcil també que el museu agafi allò, ho posi en una paret i entra, i ja està. Aprenentatge, però sense parar, eh? Sense parar. Llavors, en aquest cas, estaven com els dos llocs, no? Com la part de l'escola, vull dir, el centre educatiu, i la part del museu, que són com els dos... Però, clar, sí, i els dos perills també, de que tenen com unes dinàmiques molt establertes dins una... O sigui, generalitzades amb molts perills i en els que nosaltres sempre hem volgut com... entrar d'una manera diferent, no? I en aquest cas és com, no sé, que, quina sort, no? El museu té com tota una predisposició i a més... Jo el que em temo, penso que hauríem de, més que temo, hauríem de lluitar, ja em faria molta il·lusió, però és un lloc que no ho he tenia ni encara, que tingués un cert èxit. És a dir, de l'èxit ja l'ha estat a mi. Perquè això ja, a nivell grupal. Però que a nivell extern d'impacte urbà, no acabés sent com moltes vegades. Jo m'enriquí, he anat molt bé, però no he estat comprès. Ha tornat a ser una altra vegada, vist des de la societat, una colla de hippies, una colla de gent que fa... Fan un trailer, que fa... Expliquen alguna cosa així, que no ho acabes d'entendre, però que no ho estàs. Farem un trailer de l'herència. Sí, decidint. L'altre dia i els vídeos. Per això? Normalment es fa
diuen restauració, que és de 1874 a 1923, que és quan comença la dictadura. O sigui que és tot restauració. Sí, però llavors del 23... Sí, sí. No està exiliat. No, fins que no acaba la dictadura. Que llavors ve la república, llavors... Llavors va tenir implicacions amb la dictadura i va començar amb la república, sí. No sé, les classes són... Les que hem vist estaven totes les taules embrullanes... Fins a quart. Fins a quart estan sí. Fan treball de grup i embrullanes. I després, cinquè i sisè, jo sí que... Sí. Fan assemblees un cop a la setmana en què es debateixen pues, un tema que hi hagi d'actualitat, coses que hagin passat allà. Fan filosofia també ja des de molt petits. I els pares fan coses de sí, ajuda. Participen molt. Pares escola és bàsic. Sí. Vols fer una pregunta? Sí. Vale. A Solsona també hi ha una escola d'aquestes, l'únic que ara aquest any, és aquella que dius tu, bueno, que saps tu. Aquest any no han començat a fer primer de primària i bueno, hi ha una cosa de la meva mare que ja està ficada dins l'ampli i tot això, i ella em deia que des de part dels pares que, bueno, que hi havia un problema bastant gran perquè hi ha nens que no, els seus pares no els volien portar a aquesta escola i els hi ha tocat pues, això perquè la pública estava ja totes les places ocupades. Llavors el problema està en que els pares no s'hi fiquen prou i clar, els nens, jo que sé, han de fer, per exemple, si una setmana treballen per dir alguna cosa, els triangles, les formes aquestes, pues, han de buscar informació. Si a casa no ho busquen, pues, el nen no pren. Us han parlat alguna cosa d'això? No, és que... La participació és super... que està molt ben compensat. Sí. I he insistit, perquè un dels problemes actuals és la relació escola-pares, no? Que a l'hora de fer deures o problemes no es relacionen entre ells. Ho porten i se'n van, els van a buscar i ja està. Doncs aquí no, aquí és una escola participativa que fins i tot la família. I fins i tot els pares ofereixen voluntaris per fer xerrades als nens sobre el que saben. Venen arquitectes, escriptors, doncs de tot, i et expliquen des de com arriba l'aigua a una casa fins jo que sé, el que s'ha de fer per ser escriptor, saps? No sé, que ja surt dels mateixos pares. Inclús hi ha un dia que els pares i els nens van al col·le a arreglar el col·le, a pintar branes, a... Sí, o no tenen llibres allà. Cada professor es fa la seva matèria. Es fa el seu... Com són CUP, no són funcionaris, per que m'entenguin. O sigui, s'han de buscar la vida per anar millorant i tot això, saps? No fan el seu tema i se'n van. Cada un té les seves fotocòpies, el seu material, les seves pautes, i a partir d'allà, ja sigui jugant, ja sigui amb mil coses o preparant. Jo què sé, per exemple, s'estan una setmana preparant els mapes, vale? I així és com més o menys. Llavors també intentant doncs, que els de sisè, per exemple, doncs, que tinguessin contacte, per exemple, amb els més peques, organitzaven activitats així de... No sé, això, el dia que els pares anaven a arreglar les portes i això, doncs agafaven uns quants grans, els deien que muntessin jocs per la resta de nens perquè no estiguessin redant, diguéssim, i això. Que bueno, es veia bastant cooperatiu de tot. Tenien referents, us li heu demanat uns grans referents? Sí, bueno, s'han basat en, bueno, ens han dit diferents escoles franceses, semblava. I, bueno, ens hem apuntat aquí uns corrents ideològics, el del Lippmann, i no sé, ens ha dit més, és que ho tenim gravat amb una càmera. Ah, vale. Però sí, ha dit dos o tres models d'escola i de... que havien anat agafant, no s'han basat en un, però han anat agafant idees de l'un i de l'altre i... Llavors, el José Luis García Soria, que era de Soria, però va venir aquí, es va casar aquí, va venir amb 9 anys, i aquest deia que l'educació era molt rígida, però que va rebre un llibre de modals i que com que va anar a l'escola Maristes i que mai el havien picat, vull dir que no era una educació com una escola normal. Suposo que era rotllo La Salle d'aquí Manresa. Que privada, ja dic que... Sí, clar, la seva mare era professora i sí, el seu pare militar. Era tot un personatge, aquest home. I aquest tenia una cultura general. Tenia tantes tràstics. Sí, és l'únic que diu que va estudiar. Vaja, té l'home cantau tot. Li ha fet un poema, li ha recitat un poema. Està a tu pèl. Ahí està gravant. Diu que li fes la dieta, que a veure què comia. Ah, sí, tot què comia. Los ojos, le bueno, total, diu que durant la dictadura els hi feien cantar el Cara al Sol cada matí, que estudiaven llatí
y que els hi feien dir l'Evangeli siempre en llatí y castellà cada, no sé si cada dilluns, ho sabia tot. Yo era de humanitats també, yo havia... En 80 anys. Yo era de mudats. Sí, de... Llavors va treballar en un banc i en una oficina de director. Oh. I hi havia la creu allà, jo tenia la creu allà sobre la pissarra. Sí, jo també. Jo anava a l'escola, jo també tenia. Jo recordo de més petita que hi havia un noi que a classe escrivia amb l'esquerra i la monja li fotia bronca perquè era la mà del diable i aquell nen havia sortit més d'un cop plorant perquè li deia que la nit vindrien les serps i Satanàs i bueno, aquell nen va sortir traumat. Sí. Jo vull dir una cosa, que també l'Església tenia com un control molt gran sobre l'educació perquè era una institució que tenia poder, no? Si hem de pensar quina institució té poder avui en dia i bueno, la meva opinió és que en realitat és el mercat, és l'economia, són les empreses, les corporacions les que tenen el poder. I tot i que no és d'una manera directa que als alumnes els ensenyi no sé, el neoliberalisme o un ideari capitalista, però sí que hi ha certa manera d'actuar, d'entendre el món que es transmet i que juga a favor d'aquesta manera de funcionar que té el món. Jo, per exemple, i en els Estats Units és molt més accentuat que aquí a Europa, però la idea de que la teva vida depèn, el teu progrés en la vida depèn única i exclusivament de tu, del teu esforç personal, individual. És un ideari que es transmet contínuament. Et donen serveis? Amb això que deies abans, que estaves explicant, d'aquí una mica manega els fils, que sense voler de manera subliminal s'estan ficant aquestes idees, això és el poder econòmic, no? Sí, clar, més aviat que no pas l'Església, perquè ara dona peu a un individualisme, no? Sí. Es tracta d'això, d'individualisme, sí. I això només ho fa el poder capitalista i econòmic. Clar, sí. El Bologna, bueno, el de la universitat... Com és per ric. Què? És per ric. Bueno, clar, és com de sobte més que tu has d'estudiar per les empreses. I jo què sé, clar, per exemple, clar, en aquest sentit, a l'educació, a la superior... Sí, però clar, és com qui té... O sigui, abans, si tu estàs en una universitat i tens un grup de recerca que és públic i està cercant el que sigui, però això és un coneixement per tothom, però si tu estàs cercant per una empresa que hi ha darrere financiant, bueno, no sé, una farmacèutica, doncs sí. Pues ja... O sigui, vull dir, tot el coneixement estarà en poder d'empreses privades que després... Això que dius, a l'educació superior és molt més evident aquest control. No és tan subtil, no és tan com un ideari abstracte que està per allà i es fa servir, sinó que realment hi ha accions, o sigui, empreses que estan això prenent el control de departaments de recerca perquè hi posen diners. Llavors tu has de recercar el que ells els interessa pel seu negoci. No, per exemple, al Regne Unit aquest any hi ha hagut molta moguda perquè... hi ha hagut un departament de filosofia a la Universitat d'Essex que s'ha tancat perquè els que pagaven la universitat diuen que la filosofia perquè no, perquè la querem, no? Però és que cap aquí és cap on va el món, o sigui, nosaltres anem cap als Estats Units i vull dir sí. Que és inevitable, el sistema capitalista ja implica això. Bueno, a veure, això de que no. Inevitable, la història, sí. La història la fan els homes. Però la fan els homes que tenen... I les dones. Els homes que tenen... Els homes que tenen poder. Bueno, m'entens? Sí. És que et vull dir que igualment el Zapatero no mana. Mana la multinacional sí. Més gran d'Espanya, no el Zapatero. Sí, el que passa és que el poder no és una cosa que es té i ja la tens i ja està, sinó que és una cosa que està com en intercanvi continu. Clar, el que el té intenta que no li treguin i el que no ho té, doncs... De vegades intenta treure-li el que té, de vegades. El que passa és que també es generen mecanismes i l'educació és un de principal perquè la gent interioritzi l'estat de les coses. No, que abans dèiem amb la Núria de penjar, si venia algun grup, penjar les ranxes aquestes, però clar, després em dic, és una mica estúpid, perquè si estàs en procés i estàs treballant a terra per comoditat, per què penjar-les? Perquè vingui un grup mitja hora... Tornades penjades, no, que es criminen en terra. Sí, clar. Aquestes entrevistes les hem fet fotografies i tot, si voleu, per l'exposició podem penjar-les i posar un comentari, per almenys es veurà alguna cosa més. No? Ah, sí? Dic jo, posem les fotografies i com un escrit, una redacció de quants anys tenen, d'on són,
I per lo menys al venir també li podem explicar el que estem fent. Vindran? No. Ells? Sí. Ah, doncs podríem invitar-los. Jo l'havia dit el primer, però se m'oblidava. Estaria guai portar els avis aquí. Els agradaria, sí, abans ho estem parlant del que vinguessin. Càstigs. Posar-se així, amb els llibres aquí. Així, amb els llibres aquí, de cara a la paret, amb els de genolls. I en concret, amb aquest home, doncs ja ho he explicat abans, el van castigar un cop de cara a la paret de genolls i ell tenia 8-9 anys, comentava. I normal, que un nen de 8-9 anys no s'estigui quiet, total, que el profe el va agafar, que esto ya está los huevos de ti, el pilla de les orelles i les escales el va aixecar. I li va obrir tot el de darrere les orelles. Bueno, llavors van a casa, això és com una anècdota, eh? Van a casa, el pare va anar cap al col·le amb el nen i el profe, pues, que no s'havia fet al pati jugant. Diu. Bueno, llavors això, intentar agrupar potser per èpoques, no? Perquè ara que deies, doncs, de la Segona República, d'intentar agrupar per èpoques... Més que per èpoques i per escoles. Per escoles sí teniu, però si dius que de Mentre és molt difícil. No, però jo vaig anar un dia allà, és que m'he motivat molt. És que m'he passat superbé i m'és igual passar-me una tarda allà amb els avis, perquè aprendré més que estar-me allà al sopar. No, però és que t'has motivat tu sola. Sí, sí, sí. Això és estupendo. Que, però és que sentit que parlava abans, no cal que anem nosaltres a explicar-te alguna cosa, motivar-te, vinga, pren les equacions de segon grau, fem malabars, sinó que tu has trobat una cosa que t'interessa, pel motiu que sigui teu personal, i ja, no sé, ja no cal que nosaltres fem una acció dinamitzadora ni motivadora, ni res, ja ets tu qui tu vas muntant. No, perquè jo anava a enviar un cap de la Sallent i a... Per tu, que a mi em vas dir que aquest any vindries amb bici, doncs... Sí, per tu. Sí. Qui darrere? Ai, collana. Molt bé. Bon dia. Benvinguts al Museu Comarcal del Museu. Us podeu presentar? Sí, és l'Eloi Costa Givert. Sí, estic treballant, estic estudiant el Guillem Català. Ell és el Roger. Un intel·lectual brillo, també ell fa. Doncs, bueno, esteu aquí al Museu Comarcal de Manresa. És un espai que heu vist bastant gran, que té un arxiu de comarcal, té el museu de Bages, i bueno, la gent aquí està en un convent, també hi ha estat una escola, justament la sala on nosaltres estarem, hi ha estat una escola també de jardineres. I aquest projecte, que ara després entrarem i veurem a la sala, va començar gràcies a el director d'aquí i al museu, per posar contacte amb un metge de Muriol, que és comissari de sales de l'exposició. El comissari és encarregat d'una sala de museu. I van decidir, també van col·laborar amb l'Ajuntament, amb Cultura, per engegar aquesta sala per tractar sobre el segle XX i la memòria històrica. Volien fer alguna cosa diferent i es van posar en contacte amb una parella que treballen fent projectes educatius en escoles i que es diu la Fundació. I llavors aquests són els que directament ens han agafat a nosaltres per anar a treballar. Bueno, jo el que volia dir és que és una manera de fer coses diferents al museu. Els museus convencionals doncs es fan unes coses i el que vol fer aquesta gent, la Fundació i nosaltres, amb animació i això, és fer activitats diferents a dintre d'un espai cultural com és un museu. Els museus normalment són molt tancats, una exposició està tot quiet, tot posat en llibres, etc. I això serà un espai dinàmic on nosaltres anirem creant i es anirà construint tot l'espai. No és allò de ho tenim tot, ho obrim, sinó que no tenim res, ho obrim i la gent doncs, pot anar venint i anar veient tota l'evolució del procés. Nosaltres hem fet també diferents entrevistes, sobretot a gent gran,
perquè ens expliquessin la seva història, perquè clar, la història que hi ha és la història oficial que historiadors, sociòlegs van fer en el seu moment, però que això no vol dir que no hi hagi també altres històries, les històries de la gent gran que van viure la guerra, que van viure la postguerra, tot això també és història i aquí ho volen transmetre també. En funció de tot el que hem trobat, doncs farem un vídeo. Si necessitem ajuda, si necessitem extras, ja veurem, podeu venir. Perquè segurament sí que hi haurà participació, segur. Poder venen nens també, poder venen avis, àvies. I si voleu, només hi anem a veure l'espai. Estem acabant de pintar el fris, que hi ha allà, que al moment hi posem els grans esdeveniments amb grosso a grosso del segle XX a Espanya, no? I per tant també aquí. I, per exemple, al principi hi ha un espai pintat en color groc, si no m'erro, que és el color de la, del fons. Sí, exacte. És el color de la monarquia, diguem-ne, no? Del procés de monarquia. I ara veureu, per exemple, la Sara farà cara de monarquia. Mireu. Vale. I ara tots els anireu a la Sara i us aneu fent cara de monarquia, tots. Cara de monarquia. Fixeu-vos en la cara de monarquia que fan tots. El segle va continuant i tot en un plegat arriba a la república que la tenim en color vermell, que és el color de la força, de la potència i tot això, no? I arriba a la república i la Sara de cop i volta es torna republicana. Republicana. Habrá un día en que todos... Clar, molt bé. Llavors passa la república i comença la guerra civil. I aleshores comença la transició. Comença la transició. I a la Sara es fa cara de Jesús en vida. Vull dir, de transició. És veritat, la transició... Vale. Però saps que més cara de transició? Va transidir. Molt bona. Què passa? I ara què hago? Molt bé, i llavors ja arriba la democràcia. Si us hi fixeu bé, la democràcia està pintada de color verd al final, però té dos tons. Un to verd esperança i un to menys esperança i un to que després... Ja veurem què passa.